Mimesi és un procés que s'exercís en la naturalesa de manera inabastable d'imitació de si mateixa assent, el fil conductor a través del qual s'ha desenvolupat aquesta col·lecció de fotografies. L'interès creatiu s'ha centrat en la postconstrucció del paisatge, on la matèria pètria o rocosa és substituïda per la vegetal i arbòria. A partir de centenars de fotografies d'escorces i tales d'arbres de diferents espècies, s'ha recopilat un nodrit banc d'imatges com a material de construcció. Textura, aparença, forma o fisionomia constitueixen el denominador comú del diàleg que en la naturalesa es dona entre diferents tipus de matèria. Mimesi, ficcions del paisatge. Molt bona vesprada. Eh, arriba el test de magazine Teresa Ford i avui eh, ho fem des de la sala Collades de Gandia, una sala d'exposicions fantàstica que ara tenim motiu de visitar perquè anem a parlar d'aquesta exposició, Mimesi, Ficcions del paisatge, una mostra que podem visitar fins al pròxim dia 17 de novembre. I nosaltres volem eh, tenir interès de fer una visita guiada, personal, i ho fem amb l'autor d'aquesta exposició, ell és Eduard, que està amb nosaltres, Eduard Ibáñez. Eduard, molt bona vesprada. Bona vesprada, bona. Ficcions del paisatge. bueno, és la segona vegada que vostè exposa a Gandia i la segona vegada, així en la sala Collalas de, de Gandia, eh, un espai especial, no? Sí, un espai magnífic, eh, agrair l'ocasió per a eh, fer un agraïment al, a l'Ajuntament de Gandia per donar-me l'oportunitat d'exposar esta -se la segona vegada. Mm. Eh, jo vull que, el que deia, anem a aprofitar eh, la seva presència per a fer una, una recorregut per a aquesta... Eh, tot comença en aquest racó, que així veiem eh, la matèria i el treball. Esbossos eh, per a que es comente, Eduard, quin, quin és l'inici Eh, estem veient ara mateix a imatges l'inici del, del seu treball, del seu art. Bé, bueno, jo he plantejat eh, el tema del paisatge partint d'aquest procés mimètic que és dona la natura. Aleshores, el que he fet és eh, intentar formar un banc molt nourit d'imatges eh, bàsicament de tales d'arbres, eh, de xicotetes fustetes, com es veu així trobades a la platja, de fotografies xicotetes també, per a demostrar d'alguna manera quantitat d'escorces d'arbres de, de diferents espècies que és el material a partir del qual, partint d'una imatge eh, diguem estàndard, una imatge reconeixible, es comença a transformar-la segons els meus interessos creatius. Uh -huh. eh, estem parlant d'un procés creatiu en tota regla, Eduard. Eh, jo no sé si aquest mm, objectiu, aquest tipus de, de, de línia de treball eh, ha estat eh, la que l'ha marcat des d'un principi o ha hagut difer moments, diferents fases. Este és es el, el motiu del seu treball des de fa molts anys? En realitat, aquesta col·lecció, aquesta sèrie que presente ara, eh, duc fent-la aproximadament entre 3 i 4 anys. És la primera vegada que eh, treballa d'una forma clarament definida el paisatge, encara que en sèries anteriors he treballat el cos i el cos en eh, el el cos humà no? des del nu al cos a nivell d'aquest tipus de representacions eh respecte a la aspectes psicològics en eh, desfotografiats, retrat, etc. Ah. Eh, Eduard, quan parlem de, de naturalesa estem parlant, eh, i sobretot d'aquesta exposició, eh, d'una percepció subjectiva per part de l'espectador i en aquesta línia eh, s'assegura que no existeix paisatge sense subjecte observador, per allò de la, de la subjectivitat. Efectivament, eh, realment la natura evoluciona segons les seues lleis naturals, és dir, i està clar que eh, davant d'un paisatge que puga ser eh, un, un escenari esplèndid, lògicament si hi ha, no n'hi ha un observador que siga contemplant-lo, no té sentit el paisatge com a tal. És, eh, digam que és un concepte purament estètic eh, que propi de la, les facultats humanes no? d'apreciar-lo. Mm. Eh, aquesta exposició, que recordem, es pot visitar fins al pròxim dia 10 de novembre a l'Escena sala Saracollales, eh, té diferents espais, eh, capítols, per dir-ho d'alguna manera. Estem veient a si mateixa, hem arrencat, la primera part és de terra i sal, no? Exactament, la primera part és... Eh, el que ha fet una sèrie de treballs és directament en imatges, eh, de paisatges eh, majestuosos, paisatges que normalment són icones universals, ah. tal com, per exemple, els Pirineus, les Torres del Paine, que veguem allà, o, eh, per exemple, també pues, eh, tota la zona de Dolomites, eh, eh, Himalaya... És a dir, he agafat els paisatges i he fet una transformació un poc subgèneris, però que, aquesta transformació, bàsicament, l'interès fonamental és veure com a partir de matèries diferents com puga ser la fusta i la pedra arriba en un moment en què un element, en aquest cas la fusta, substituïs i eh, perfectament el paisatge que d'origen és de roca i pedra, ah. Clar. Sí, eh, eh Eduard, estem parlant d'un paisatge, eh, clar, recursos naturals, això es du a parlar de la sobreexplotació eh, que afecta a aquesta degradació del paisatge. Aquesta eh, idea està present en aquesta línia de treball seu? Sí, tenim una miqueta el paisatge, diguem, en el concepte estàndard, eh, de que efectivament la natura presenta aquestes imatges de per si, eh, diga, diguem molt, molt escenogràfiques, una gran bellesa, però sí que és de veres que, doncs, eh, pues, les necessitats de producció de la nostra societat ha fet que eh, es, eh, es contemplem actualment un escenari completament distint, com són les Predes, mm -hmm. és a dir, esa sèrie que veurem després, sí. que d'alguna manera pues, és una, una violació de l'espai natural de les seues lleis i d'alguna manera, pues, és un tipus de paisatge contemporani, eh, que no té res que veure en, en el clàssic i que eh, és això, és factor eh, de la, eh pues, del sentit productiu humà que esquilma contínuament eh, pues, tots els mitjans naturals. Sembla una contradicció, però quan parlem d'aquests de, de efectes que és pel progrés, encara que això és molt, molt dubtós. Hi ha una cosa, una paraula, una frase que vostè ha dit, violació de l'espai del natural. Jo crec que això ens hauria de fer reflexionar. I així davant de nosaltres tenim, veiem de terra i sal, així tenim, abans d'arribar a les pedreres, la secció dedicada a empremtes, no? Sí, d'alguna manera també, és a dir, la intervenció que l'home ha fet històricament des de la prehistòria, eh? ja en les seues peces, en les covers eh, prehistòriques, fins a tot tipus de, eh, diguem, de construccions, que fan referència a temes eh, purament religiosos o purament estètics, ho tenim en aquestes petges, en aquestes empremtes, que, eh, que ha sigut també una aportació de l'home eh en les en manifestacions eh, que estan relacionades lògicament amb el paisatge. Estem parlant de paisatges naturals, eh, clar, que ja eh tenen eh pues la bellesa pròpia, no, natural, però jo crec que mm, també és mm, és peça clau les emocions, no, que arriba a transmetre a, a l'espectador, aquella persona que està veient esa bellesa natural que la fa esa percepció subjectiva. Clar, eh, encara que les imatges tenen un concepte molt clar en quant a que són absolutament reconeixibles i, en aquest sentit, eh, tenen un valor objectual i objectiu, també és de veres que... El la intervenció de l'espectador és fonamental, perquè l'espectador pot anar molt més enllà de lo que en un principi era la idea conductora de l'artista. En aquest sentit, sempre l'aportació que fa l'espectador davant d'una imatge i com la manera d'interpretar-la complementa i enriquís -lo la visió que el propi artista des d'un de principi ha portat a cap. Mm. Suposo que això serà tot un luxe com a creador, com a artista, el, el fer aquest diàleg entre l'obra d'art i, la, i l'espectador. Continuem veient aquestes obres que formen part d'aquesta part de l'exposició, que són les empremtes i el que deia, no? serà un, tot un luxe poder crear aquest diàleg entre l'obra i l'espectacle. Sí, espectacle. i a més, eh, partint de que alguns, alguns paisatges són molt propers, així davant sí. ten, tenim tres imatges que fan referència a la cova tallada de Xàvia uh -huh. i que d'alguna manera eh, també és un lloc d'intervenció de l'home, ja que suposa realment eh, era una pedrera que des de l'època dels àrabs tenen la pedra tosca tan típica en les construccions de sillar eh, que n'hi ha s'arriba a Tercera secció, perquè a les empremtes seguís les pedreres que tenim així tot, tot seguit, eh, una nova secció, no? Pedreres. Sí, aquesta secció el que fa referència claríssimament és a les possibilitats que, que dona eh, el tall Eh, forçat de, de la pedra per a explotacions a nivell de tot tipus de material pètric, marbre, granit, etc. I que eh, sent una, diguem, una violació de l'espai, una agressió a l'espai natural, no per això deixa de tindre una bellesa intrínseca perquè eh, s'ha demostrat en quantitat d'ocasions que els desastres naturals eh? malgrat que són eh, desgràcies, eh, sí. també tenen una part estètica molt, molt eh, contundent. Eh? I així en les pedres es veu claríssimament tota la producció de, de tall de pedra eh, també suposa descobrir, no, descobrir noves maneres de presentar l'espai que realment, si no fos aixina, eh, seria impossible imaginar-se. Ah. Eh, Eduard, jo no sé si la pregunta que vaig a fer-li ara és com si preguntar-li a un xef, a un cuiner, eh, el secret del seu plat. Com sorgís eh, aquesta, aquesta idea, aquesta línia de, de treball? En quina situació, en quin moment pues, sorgís? Realment eh, el venen un poc les idees sobre la marxa que passa que vas d'alguna manera deixant-les allà en un calaix a veure quan realment tens la convicció exacta de que jo aquest calaix el tens i has ja es tens que es començar clarament a, a treballar-la. Tot partís bàsicament d'una qüestió d'observació. La veritat és que en el temps que vivim avui en dia, que estem pràcticament pendents d'una pantalla luminescent, eh? enfrontar-se a la natura en un plantejament de diàleg de tu a tu, eh? observant i tinc de curiositat per les coses, fa que t'obrigui quantitat de portes que eh, que, propi, que propicien d'alguna manera el poder plantejar-te un, una sèrie de treballs molt interessants. Ah. Eh, jo no sé si encara eh, estem en l'actualitat, que és disfrutar d'aquesta exposició, que anem a recordar, està instal·lada a la sala Collades de, de Gandia i es pot visitar fins al pròxim dia 17 de novembre. Eh, Mimes i ficcions del paisatge d'Eduard Ibáñez. Eh, Mimesi és el títol d'aquesta exposició i jo he buscat el significat d'aquesta paraula exactament i diu Mimesi, imitació de la natura que en l'estètica i la poètica clàssiques constituís el nucli de l'art. Estem en el nucli de l'art? Doncs pues, eh, la veritat, si no estem en el nucli, estem digamos, en una línia eh, transversal, que en aquest sentit travessa el nucli i d'alguna manera eh, deixa un, un rastre ahí que, que és aprofitable absolutament. Mm. Eh, jo no sé, en esta, en, este, en esta manera de treballar, quan un està en el pres, en ple procés de post, eh, construcció d'aquesta natura, eh, és, és, eh, pot més el pes de la bellesa, de l'estat natural de la, de la natura, o esa aportació, o mala aportació, de la mà de, de l'ésser humà? La veritat és que a vegades, eh, la, eh, en la seva un poc indomínia del ser humà, d'alguna manera intervenís segons interessos productius i econòmics. Eh, en molts aspectes, l'artista el que veu ahí és un filó, es veu, eh, diguem-ne, una matèria prima en aquest sentit per a poder modificar, subjectivar aquesta percepció que té l'artista i donar-li uns valors que van més enllà de lo purament eh, comercial, social, empresarial, etc., que és en les pedreres el eh, que prima fonamentalment, mm. aspectes purament econòmics. Ah. Jo sé, Eduard, si la, la natura eh, podria donar per a moltes més línies de, de treball en el marc de, de l'art. Eh, té clar que continuarà eh, amb, la, amb la natura, amb l'espai natural com a, com a base de, de treball? Possiblement, el que passa és que al final sí que és de veres que un cert procés de treballar i una, una col·lecció ampla d'imatges arriba un moment en què eh, l'artista és el primer que té que percebre si allò va esgotant-se com a, per no repetir-se, vull dir, com a que és una representació del paisatge que està d'alguna manera un tant esgotada. Mm. Després, a partir d'ahir n'hi ha derivacions, és a dir, una porta eh, t'obre a una, una gran habitació on hi ha moltes portes i d'ahí ja va d'una manera derivant cap a, cap a altres camins. Sí, Deixar-se dur, no? Segur. <laughs> bueno, seguim, Eduard, en aquesta visita eh, per aquest camí de paisatges ficticis eh, a partir d'espais naturals i arribem a l'última secció, eh, com és llum de glaç. Eh, què, què es pot dir d'aquesta part? El, el, títol és, és claríssim, o sigui, eh, el, el glaç, el gel, és a dir, les glaceres, els icebers, eh, són elements que, eh, que al ser eh, bàsicament la matèria estar congelada, eh, quan rep la llum, la, la reflecta d'una manera molt potent. Aleshores, en realitat, els icebers són quasi com si foren eh, xicoters sols en mig de l'oceà no? I, que i, i que llancen llum. Així el rapte d'una manera es vore com la fusta partint de corfes i escorces de, de fusta molt, molt clares com bàsicament de xapes Eh, eh, es pot aconseguir un tipus de textura i que s'acosta barbaritat a lo que és la textura pròpia del gel. Ah. En aquest sentit ha sigut un repte perquè, clar, el, el, diguem que les peces o el material base en el que treballes és molt limitat i tens que estirar ahí, diguem-ne, tot el potencial expressiu que dona aquesta matèria de fustes, de xapes en concret, per a poder fer aquesta sèrie. Vostè és conscient, Eduard, perquè viu en aquesta societat, no es podem evadir, eh, que estem parlant d'un d'uns elements eh, que ens porta a parlar d'aquest missatge de estem en una societat en una evolució completament boja, eh, estem en la natura, estem encarregant la natura. Jo no sé si des de la seva pesant artística també li interessa aquesta aportació de, de crida d'atenció. Eh, lògicament, ara tot gira entorn en, en a aquest eh, problema d'absoluta emergència d'allò que es veu al final d'una etapa que no té retorn i això és absolutament lamentable. I bàsicament eh, és per dues qüestions, és per la condició eh, humana en el sentit de la codícia en tots els aspectes que fa que mai hagi es, estat es, ha d'estar present de que els, digam, eh, els materials o els eh, naturals s'esgoten i per altra banda pues, sempre anar endavant sense mirar al voltant. I això suposa una miqueta de dir, bueno, jo he que viatjar però el meu medi té que estar cuidat. Jo he que evolucionar però el meu medi té que estar cuidat. Si no és aixina, el desastre està Mm. Bé, bueno, veiem que, que ací veiem eh, diferents eh, mostres i bons exemples d'aquest paisatge eh, com a escenari que està que s'ha sotmès a les lleis naturals eh, que es representa en, com un territori alterat i agredit, i això és evident, no hi ha qui, qui ho negui. Mimesi, ficcions del paisatge. Eduard Ibáñez, moltes gràcies per mostrar-nos eh, per aquesta visita guiada personal eh, i esperem que, pues, que la gent disfrute i que li hagi obert gana per a vindre. Recorden, fins al pròxim dia 10 de novembre està instal·lada aquesta exposició ací en la sala municipal Collalàs de Gandia. Mimesi, ficcions del paisatge d'Eduard Ibáñez. Un plaer, Eduard. Gràcies a vosaltres, igualment. Posem el punt i final, ja sabem, Sala Collalas de Gandia, la sala municipal d'exposicions eh, que poden disfrutar amb aquestes meravelloses imatges que es du a reflexionar sobre la nostra relació amb el nostre entorn natural. Un procés de postconstrucció d'aquesta natura de la mà d'Eduard Ibáñez. Per a nostra part, no res més. Convidar-los que vinguin a les sales municipals Collanes fins al 10 de novembre per a veure aquesta exposició. Fins al pròxim magasin. a en Teresa Fort.